Centelles engega la campanya comercial 20.000 motius per comprar a Centelles. En total són 20.000 euros repartits en premis i sortejos que s'obtindran en comprar als establiments comercials del municipi, ja siguin botigues, comerços d'alimentació, perruqueries o bars, entre d'altres. Tot plegat té per objectiu promoure el comerç local entre els habitants del poble i els dels pobles veïns. Un altre cop a la campanya de Nadal del comerç de Centelles, que és una campanya que es diu 20.000 motius per comprar al municipi de Centelles. És una campanya que ha tingut molt èxit i esperem que aquest any també torni a tenir èxit, perquè són 20.000 euros que reverteixen al poble de Centelles amb premis i amb regals. I de les edicions que s'ha fet sempre ha tingut molt bona acollida i bé, són molts diners que tornen amb els nostres clients. Els clients podran obtenir una butlleta en comprar o utilitzar algun servei que ofereix el comerç centellenc. Participar-hi és molt senzill. La butlleta, timbrat per 4 comerços diferents, i això ens beneficia de manera que podem rebre molta més gent, incentivem a la gent tant de Centelles com de fora perquè vingui als nostres comerços i així tenir un benefici. La campanya va néixer en època de Covid, quan el comerç local va prendre importància i des de l'Ajuntament es va donar suport a la campanya per tal de posar en valor els comerciants del poble. És una campanya que des de l'Ajuntament li donem molta importància. Es va iniciar pel Covid, precisament perquè va ser una època on el comerç de proximitat es va posar en valor. Centelles té l'avantatge que els diumenges a l'haver-hi mercat es complementa la diversitat del comerç amb tota la diversitat dels comerços i que durant la setmana i durant l'any tota aquesta activitat comercial es complementa dels serveis que també poden haver-hi en el municipi. I aquesta campanya dels 20.000 motius, com molt bé han dit els botiguers, és una campanya que és de fidelització. Realment és perquè la gent s'incentivi a les compres durant l'època de Nadal, per això la importància que s'inicia el 22 de novembre i acaba el 6 de gener, perquè és una època que el que es vol és que la gent faci compres a Centelles, donin suport al comerç local, facin consum en el municipi i un cop finalitza aquesta campanya de Nadal es fa el sorteig i a partir d'aquí els dies de gener i febrer és quan realment es poden consumir aquests 20.000 euros, aquests 20.000 motius per comprar, aquestes targetes que se sortegen, per tal que la gent que ha fet consum a Centelles i s'hagin vist beneficiats d'aquesta diversitat de targetes i premis que sortegem, retornin en el conjunt dels comerços, des d'alimentació, evidentment activitats de restauració, però també és una manera d'incentivar i donar a conèixer la diversitat de serveis que hi ha i que, en definitiva, si Centelles té aquesta diversitat és per l'esforç de les persones que obren els seus negocis dia rere dia. Començar aquesta campanya aquesta setmana no és casualitat. Vol lluitar també contra el Black Friday i de les grans empreses i multinacionals. Aquesta setmana, precisament coincidint amb els actes del 25 de novembre, s'estan fent campanyes a favor de la igualtat de gènere, totes les campanyes de sensibilització i, evidentment, el Black Friday és un element mediàtic que va associat també a un tema d'esclavitud. A Centelles el que hi haurà el cap de setmana és el Purple Friday, o sigui, l'element violeta vinculat també amb el comerç i, per tant, sí que hi haurà també una activitat aquest cap de setmana per incentivar el comerç, amb música i amb activitats al carrer, amb tot el que es fa per igualtat de gènere i el que s'ha preparat des de la Unió dels Comerciants i, per tant, sí que engeguem aquesta setmana, sí que donem a conèixer la campanya per tal que les compres, ja que s'avancen, que es puguin avançar en el municipi i que aquesta fidelització sigui des d'aquests finals de novembre fins al dia 6 de gener. Des d'aquest cap de setmana i fins al 6 de gener, tots aquells que vagin a comprar a Centelles podran beneficiar-se d'aquestes butlletes esperant ser un dels afortunats i emportar-se algun dels premis.